mags i els monstres 1. Arriba el senyor Flat. Aquest llibre és una col·lecció de 18 llibres. Està escrit per Jaume Copons i Liliana Fortuny. És un llibre d'aventures i a la vegada de fantasia. Aquest primer número és molt interessant perquè són dos personatges completament diferents i es fan amics en un sol dia. El que a mi m'ha agradat més d'aquest llibre ha sigut el que he après. I he après que recollir-se a l'habitació té coses bones, que no importa com de diferent sigui jo amb els meus amics i que sempre hem d'intentar ajudar qui ho necessiti. Per escoltar-me i espero que us hagi agradat el llibre que us recomano. Adeu!